L'ictus és una malaltia molt freqüent entre la població general. El que sovint no sabem és que és la primera causa de mortalitat en dones catalanes i la segona en homes. L'ictus és molt important consultar aviat perquè temps és cervell. Si consultem quan tenim els símptomes, hi ha probabilitat que evitem que ens quedin posteriorment seqüeles perquè en alguns casos podem donar tractaments que ho evitarien. Com podem detectar-ho? Ens pot passar, per exemple, que ens quedem sense poder parlar, que no podem moure mitja cara o mig cos o sentim formiguejos a mig cos. L'ictus augmenta amb l'edat perquè es relaciona amb malalties que tenim més freqüentment quan ens fem grans. Per exemple, la hipertensió, el colesterol o la diabetes. Així, fer una dieta sana, mediterrània, evitant sucres i greixos i fer exercici de manera regular pot ajudar-nos a previndre l'ictus i, per tant, estar més cervells saludables, podríem dir.